La Irina fuig d'Ucraïna amb la seva filla, esperant poder donar-li una vida millor que la que ella ha tingut, marcada per la tragèdia de Txernòbil. Aquest és el fil conductor del darrer llibre de la Rosa Maria Pasqual, mestra durant molts anys a l'escola Belllloc. Actualment compagina la docència amb la literatura. On vas, Irina? És la darrera novel·la de Pasqual, sorgida a partir d'una experiència molt especial. Veig tenir nens acollits aquí a casa. No? I aleshores doncs eh, vaig fer un viatge a Ucraïna amb el meu home i molta gent em van parlar de l'explosió de Txernobyl i com aquell qui diu m'ho demanaven, que, que em parlés de la seva història i de, del que passava i del que feien. L'obra de Pasqual aboca uns fets que van marcar la història d'Ucraïna i pretén fixar-los a la ment del lector per combatre l'oblit en què molt sovint cau aquest país. Jo he fet una novel·la que he volgut que fos bonica, conscient i que fos una preparació de, de tots nosaltres per mentalitzar-nos de, de què fem amb les persones que tenim tan properes no? i que són d'una cultura molt semblant a la nostra. El proper 26 d'abril farà 28 anys de l'explosió de Txernòbil.